la història de les estadístiques sociolaborals, però també hi ha que dir que hi ha pocs mesos d'octubre que hi hagi les xifres d'altes a la seguretat social que hi ha avui. Per tant, és a dir, una cosa no és que solucioni, una cosa no és que se solucioni en l'altra, però sí que s'ha de tenir present el context. Som més, som una població, una comunitat autònoma molt estacional i som una comunitat autònoma que en aquells anys de l'Espanya va bé va créixer molt en sectors molt intensius en mà d'obra i que ara estem pagant des de les conseqüències de la situació d'ocupació. Dit això, que són les xifres, què hi ha que fer des del punt de vista de comissions obreres? Ara mateix el que s'ha de fer és intensificar el consens social que se va posar de manifest a la reunió de la mesa de seguiment de l'economia de la setmana passada. S'han de posar en marxa alguns acords ja firmats i ja rubricats en el si del pacte per la competitivitat, però sobretot des de les mesures que generin o iniciatives que generin ocupació, perquè estem en presència de pèrdua d'ocupació. I valguin com a exemple tres. És urgent posar en marxa el pla de turisme social europeu, és urgent posar en marxa un desplegament efectiu i eficaç de la llei d'atenció a les persones en situació de dependència i tercer, és urgent, aquesta darrera m'acosta, que aquest dia s'està posant en marxa, per falta de darrer impuls, els convenis de SOIP en corporacions locals per la contractació de personal, de persones, d'homes i dones, per engegar obres i serveis d'interès general. Això és el que s'ha de fer ara mateix, no recrear-se en les xifres dolentes, nosaltres pensant que si això funciona a les Illes Balears, si s'intensifica i no se fica la pata, com ahir se va ficar amb alguns anuncis per part del govern central, d'aquesta situació en sortirem i n'hem de sortir amb un capital humà més format, més preparat, amb un model de creixement més sostenible, social i territorial i ecològicament, més just, amb més repartiment de la riquesa i en sortirem. Però mentre en sortim o no en sortim, s'han de fer aquestes polítiques generals d'ocupació i sobretot, i amb això crec que és dir que ja a cap, s'ha d'aconseguir i s'ha de fer que aquesta transició se faci amb molta cohesió social. Per tant, s'ha de fer molta cohesió social i s'han d'invertir molt de dobbers, s'han de revisar alguns pressuposts públics que s'han presentat en aquests darrers mesos per garantir les prestacions d'ocupació. Això, evidentment, és competència de l'estat espanyol, de l'Estat, però això ho ha de garantir. Ha de garantir les prestacions d'ocupació a aquestes persones que tindran uns mesos que ho passaran, francament, molt malament. I quina previsió feu? De què? Molt breument, de com seguiran les xifres de desocupació. La nostra previsió és zero. Nosaltres ens aixequem de bon matí, anem a dormir, fem feina perquè hi hagi quant menys aturats possibles. Per tant, no en feim de previsió, perquè si jo faig una previsió, una vegada feta aquesta previsió, tinc que començar a fer feina i a posar tots els esforços per no complir-la, perquè no se compleixi. Aleshores, no és el nostre paper de comissió de fer previsions.